Amb la victòria d'ahir contra l'Huracan per 2-0, el Lleida ja ha completat tota una volta de Lliga sense perdre. Amb 50 punts, els blaus es mantenen segons a només un del líder Llagostera i ja amb 7 de marge respecte al 5è classificat, el Villarreal B. Panorama doncs immillorable per a un equip que ara ha d'afrontar 2 desplaçaments consecutius per jugar contra 2 conjunts en llocs de descens. Tot i la bona marxa, el vestidor sap que ara ve el més difícil. Dia de descans extra per als jugadors del Lleida Esportiu. Per avui només hi havia programada i de caràcter voluntari sessió de bany i massatge. I és que les coses no poden sortir millor per als de Toni Seligrat. Han encadenat 19 jornades seguides sense perdre mitja lliga i han guanyat a tots els seus rivals directes pel playoff d'ascens. Ahir va caure el temible Huracan de València, amb claredat, per 2-0 i en un partit pràcticament perfecte. Yo creo que la primera parte, aún así siendo nosotros mejores, pero un poco más igualada, pero en la segunda parte sí que no tuvieron ninguna opción. Y bueno, nosotros mucha más posesión, creo, muchas más ocasiones, o sea, en los 90 minutos creo que el Lleida fue superior. Bueno, era un partido muy importante, ¿no? Era el equipo que marcaba la quinta plaza y bueno, pues la verdad fue un partido redondo, que nos salió todo y bueno, además encima conseguimos empatar el gol average, que era también importante y bueno, es un rival directo que lo dejamos a 9 puntos i con el gol average empatado. O sea, la verdad, un partido perfecto. Tot i que la Lliga encara ja a la seva recta final, la sensació és que queda molt. 12 finals té l'equip per davant i cada una serà més difícil que l'anterior. Pels jugadors del Lleida, ara ve el més complicat, començant pels 2 propers partits, fora de casa i contra rivals en llocs de descens. Constancia en su campo ha ganado equipos como Alcoyano, ha ganado a Nastic, el Huracán la semana pasada empató allí. Es un equipo complicado, en casa se hace muy fuerte, casi todos los puntos están consiguiendo es en casa y bueno, sabemos que ellos están jugando el descenso. Vamos a un campo que tenemos que tenerle mucho respeto porque cuando vamos a un campo de un animal herido, como digo yo, ¿no?, que se está jugando el descenso, pues puede ser a veces mucho más peligroso que ir a un campo de los que están arriba. Seguro que son más difíciles porque bueno, vas a su campo y bueno, prácticamente ellos tienen la obligación de ganar. Nosotros pues bueno, también, pero es la diferencia esa, que pues, juegas contra un rival directo y sabes que vas a ir a muerte y tienes que ir a ganar. Entonces claro, no tenemos que caer en ese error y tenemos que salir como si fuera un partido de playoff y como una final como lo estamos haciendo hasta ahora. La plantilla tornarà a la feina el dimecres, 2 dies per tant per assaborir una victòria brillant que permet a més empatar el gol average amb els valencians. De moment, els blaus no en tenen cap de perdut. El Lleida Esportiu continua imparable. Amb la victòria davant l'Huracan, els blaus encadenen una volta sencera invictes, consoliden la zona de playoff i tenen el lideratge a tan sols un punt. Els de Seligrat rebien a un rival directe i l'últim equip capaç de guanyar-los. Però una vegada més, els locals van portar el pes del partit en tot moment. Les ocasions no es van fer esperar. Xupa i Mata van ser els primers a provar-ho. L'Huracan intentava ficar-se al maig, però la bona tasca defensiva dels blaus ho impedia. I és que el Lleida és un equip que corre sense parar tant en atac com en defensa, i això acaba minimitzant el potencial dels seus rivals. De fet, la primera aproximació visitant no es va produir fins al minut 35, amb un xut d'Adrián que sortia fora. Al minut 39 arribava el primer gol. Miramón assistia a Mata, però Amarilla s'avançava i acabava introduint la pilota a la seva pròpia porta. A la represa, els blaus van sortir amb la mateixa convicció. La superioritat física i tècnica era absoluta. Al minut 51, Miramón demostrava l'ambició i la intensitat d'aquest equip, robant una pilota que ja es donava per perduda. Amb sang freda, assistia a Mata i aquest feia el segon. Un gol amb dedicatòria per a Jesús Imaz. La connexió entre Miramón i Mata era constant i el davanter estava a punt de fer el tercer. Amb el partit pràcticament sentenciat, Seligrat va fer debutar Konate, molt ovacionat pel públic. Al final, 3 punts més que es queden al camp d'esports, per un Lleida que continua en estat de gràcia. Això, que tenim tots que disfrutar-ho, també tenim que pair-ho i tenim que pensar en la setmana que ve, que queden 12 jornades encara. 12 jornades són un món, però, bueno, poquet a poquet crec que fa 2 setmanes estàvem molt a prop del 5è i lluny del primer. Ara estem lluny del 5è i molt a prop del primer, però clar, no parem de guanyar 6 victòries consecutives. Això és una cosa a segona B també no fàcil d'aconseguir, però bueno, estem ahí i hi ha que gaudir-ho i hi ha que disfrutar-ho. La pròxima jornada els blaus visitaran el camp del Constància.